Avui hi ha hagut menys activitat pel que fa als precandidats a la presidència del Barça, segurament perquè el primer equip de futbol té un partit al camp del Ferencváros, a Budapest, en la penúltima jornada de la Lliga de Campions, de la fase de grups. Però sí que hi ha hagut tres moviments. Emili Rosó, per exemple, ha publicat els seus tres grans reptes. Si ell va publicar una part del seu programa, avui tres grans reptes, que serien els següents. Refer l'equip per refer l'economia. Això vindria a ser el cercle virtuós, que ja va deixar anar el dia de la seva presentació. És l'únic precandidat, juntament amb Joan Laporta, de qui és originari aquest, aquest mot, que ha parlat del cercle virtuós, de recuperar-lo. Segon gran repte, en dos anys tenir el millor equip a la Lliga i estar entre els tres candidats a guanyar la Champions. I el tercer gran repte, fer el Barça de nou un equip campió. Més o menys vindrien a ser tres reptes bastant similars en l'aspecte esportiu i econòmic. Per cert, Emili Rosó es va reunir amb Seguiment. Ahir es va reunir amb Seguiment, ho ha fet públic avui, Seguiment FCB, que només els hi queda reunir-se amb un dels precandidats, que és Joan Laporta. Ho faran el dia 15, això és una informació que donem aquí en aquest vídeo del Que t'hi jugues. Víctor Font és l'altre, un altre dels precandidats que avui ha fet oficial, que el dia 10 presentarà les dues conselleres. Ahir ho comentàvem, que la setmana que ve presentaria dues conselleres, ho farà el dia 10. I Joan Laporta, que ja ho va comentar el dia de la seva presentació, avui ha fet oficial el patrocini de Primavera Sound a la seva precandidatura. Ja va avançar, a més Joan Laporta, que 25.000 euros serien donats a la Marató contra la Covid-19.